Benvingudes i benvinguts a un nou programa de Llums, Càmera i Acció, el programa sobre cinema del Picat Ràdio, al 107.9 de la FM. Un programa de teràpia per a un servidor, que després de patir una greu malaltia el 2012 vaig perdre totalment la parla i la capacitat de fonació degut a una traqueotomia d'urgència. Doncs mira, havia passat tot un any en hospitals i aventures i la veritat que estàvem amb el treball de la veu i la logopeda em va recomanar fer exercicis per treballar el tema de la veu, no? I res millor que la ràdio. A més em van oferir des d'aquí, des del Picat Ràdio, que vingués a fer un programa i vaig intentar combinar això, el poder parlar per l'emissora esforçant-me a fer una bona dicció i una bona pronúncia amb un tema que m'agrada molt, que és el cinema. Després d'un llarg temps de rehabilitació amb un gran grup de professionals metges, rehabilitadors i logopedes, vaig aconseguir recuperar la veu. El 2015 va néixer Llums, Càmera i Acció com una plataforma que donava sentit a tots els exercicis practicats anteriorment i que fan èmfasi en els principis bàsics de la comunicació radiofònica, com són la pronúncia, la dicció, la velocitat o la respiració. Així doncs, gràcies per escoltar-nos. També vosaltres formeu part d'aquest procés rehabilitador. Fer un programa de ràdio suposava un repte personal i professional. A nivell professional no podia exercir la meva feina, que és ser mestre, era una miqueteta l'ocupar una miqueteta aquesta parcel·la de la meva feina, no? Que era transmetre els coneixements que podia tenir a nivell de cinema a la resta de gent del poble. I com no podia ser d'altra manera, hem escollit el tema de l'Indiana Jones pel nostre programa perquè anem en busca de la parla perduda. I estem molt contents perquè estem arribant a través de les xarxes a molta més gent del que fèiem a la primera temporada i això és molt important, no? Poder arribar la ràdio, el cinema, la cultura en general a més i més gent cada setmana és un punt molt important.